Un color ens il·lumina. Dues gralles sonen ja. Compartir el nostre somni. Regalar castells forrats. Pregarem tots el nostre Déu. Jaume Barri sonarà. La diada ja és aquí. Els ganàpies de la UAP. Són moments de gran repte. Pessigolles i amistat. Els cors blaus que somien tornaran a bategar. Les guineus, lladres i gramiols. Farem pinya tots plegats. Aquí arriba el 2 de set. Cada quatre amb el Pilar. Brindarem perquè tots aquests castells puguem descarregar. Somiarem amb la colla que aquest curs celebra els seus 20 anys. La diada ja és aquí, dels ganàpies de la UAP. La diada ja és aquí, dels ganàpies de la UAP. 11 de desembre, dia d'hivern dels ganàpies de la UAP. Na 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 na.